El riu Ebre, que en la fase de desembocadura té un gran cabal, permet múltiples possibilitats de navegació per gaudir del paisatge amb tota la família. Per la part alta, el riu és navegable en tot el seu tram amb embarcacions lleugeres, sempre que es tingui especial cura dels ecosistemes de les ribes i els animals que hi habiten, i el que desitgi practicar esport pot optar per navegar amb piragua o caiac, una opció més que aconsellable quan les aigües estan quietes, fent rutes que poden allargar-se fins a Xerta o navegar pels pantans de la zona. Qui vulgui participar en una travessia nostàlgica té al seu abast l'opció de pujar un dels nombrosos llaüts turístics que recorda les èpoques en què aquest mitjà de transport era el més habitual per navegar sobre les aigües del riu. Tot el recorregut del riu compta amb transbordadors moderns per creuar-lo i els consells comarcals, com el de la Ribera d'Ebre, ofereixen durant els mesos d'estiu una guia completa de serveis per poder navegar pel riu. Navegar pel riu Ebre és una petita aventura que permet gaudir del paisatge fluvial acompanyat del cant de les aus que hi troben refugi. Terres de l'Ebre, on t'aturen els detalls.